Sols hi ha un home que recordin les iaies, que recordin com se'ls amorrava les calces quan elles eren joves. Sols hi ha un home que recordin les iaies, que recordin com desperta les nenes quan deixen de ser nenes, perquè ell és l'home amb qui somien les dones quan somien amb homes. Ai! La companyia del Centre Cultural i Recreatiu de Pineda ha passat aquest diumenge pel Teatre Orfeó de Calella i ha portat l'obra L'home amb qui somien les dones quan somien amb homes, sota la direcció de Joan Gallart, una comèdia sobre el món de la parella i del teatre. Era gairebé addicte a tots els llibres de superació i millora personal. Controli la seva ira abans que la seva ira el controli vostè. Com dominar les emocions destructives. 7.100 secrets de la meitat de la meva vida. Que bé que estic a mi mateixa i sembla tan fàcil. En fi, que jo no era com l'Aina. El que passa és que els meus amics m'hi van literalment obligar. Jo però els deia que no em feien falta aquelles ximpleries que el temps ja ho curaria tot i bla bla bla. Però van insistir tant que no em vaig veure amb cor de dir-los que no. Bé, principalment hi va insistir en Miquel. En Miquel és l'home de la Maite, la meva millor amiga. Va ser ell qui va acabar convencent-me. Va ser aquella tarda que érem a casa seva i que em va dir: Virgínia, has tocat fons, fes aquest taller, no he fet res per intentar-ho, dona. I això me moria de ganes de dir-li que el que necessitava era que em fotés un bon polvo i això sí que em faria oblidar en Marc. Que provés de remengar-me el vestit, estripar-me les calces, fer-me de mort com un boig. Això sí que m'aniria bé de debò. Però esclar, era l'home de la meva millor amiga. I això? Benvinguda a la nostra sèrie Explorant la teva mala sort amb els homes. Aquesta és la cinta número 1. Aprèn a controlar-la.